ejemplos de uso de soluciones de software libre en sectores sensibles. No utilizar en el siglo XXI software o programari lliure és, per tant, inexplicable. Es pot entendre que fa dos anys els actuals dirigents de la DGTIC es trobaren el caos més absolut en els sistemes informàtics. Es pot entendre que no hi haguera, per tant, una aposta ferma pels sistemes oberts. Entenguen aquesta moció específica sobre seguretat informàtica, així com l'anterior que van fer general sobre programari lliure, com un full de ruta per als sistemes d'informació, per fer els sistemes de l'administració valenciana més robustos i més independents tecnològicament de proveïdors de software privatiu. No valen excuses referents al rendiment i productivitat. Ja s'ha demostrat fa temps que el software lliure és tan eficaç com el privatiu. No valen excuses sobre la costum que tenen o tenim les usuàries de fer servir uns programes i les resistències al canvi. Fa anys que aquestes mateixes persones van deixar de fer servir les cabines telefòniques. Res que no es pugui solucionar amb una bona formació i suport a les usuàries, que per altra banda també s'han de donar per usuàries de software privatiu. No val tampoc a dir que mentre es migra a software lliure cal conviure amb el software privatiu anterior i que això duplica costos, perquè aquestes despeses temporals desapareixen en quan comencem a estalviar-nos el cost de les llicències. De fet, el que volem amb aquesta moció és evitar que quan un programa de l'administració valenciana quede obsolet, calga passar per caixa per adquirir una nova versió i ens costi més als valencians i les valencianes. Programa obsolet, canvi de programa, costos per als valencians, ciutadans. No valen excuses sobre la resposta davant vulnerabilitats, ja que les comunitats de suport al software lliure ofereixen resposta i, a banda, hi ha empreses especialitzades en donar suport a programari de codi obert. Per cert, en aquest punt coneixíem divendres passat una important vulnerabilitat de sistemes operatius de codi obert en Linux. Amb el senyor conseller vam tindre un debat sobre si eren vulnerables o no. Sí, no estan lliures de vulnerabilitat. Però anem a veure com se va gestionar la vulnerabilitat aquesta. Als pocs minuts es coneixia el fragment de codi on estava l'errada. S'explicaven els motius de la vulnerabilitat i tota la comunitat que usa software lliure podia aplicar solucions de les que ja se proposaven. Del tot diferent a les respostes que tenim davant atacs com el de WannaCry, on només ens podíem limitar a aplicar pegats, parxes, dels que no sabíem el contingut i on hem de confiar que s'han solucionat els problemes però sense tindre confirmació real. Quin organisme s'atreviria a certificar l'efectivitat total d'aquestes actualitzacions de software? No existeixen. Com podem saber que a l'aplicar aquests parxes no existeixen altres portes traseres? Hem inclòs en el punt 2 de la nostra proposta la necessitat de comptar amb la participació de les universitats valencianes i el sector empresarial especialitzat en seguretat, en ciberseguretat, en la definició i construcció del pla en aquesta matèria. Ens agrada el matís que proposa el PSPB ampliant la participació a altres ens públics que no necessàriament siguin universitats, com ara podrien ser instituts tecnològics o fundacions. Considerem fonamental que existisca aquesta coordinació, una coordinació entre l'administració valenciana i els experts en la matèria, perquè jo una crítica que rep recurrentment el programari lliure és que és una cosa d'universitaris, quasi d'una manera menyspreadora del talent d'aquests joves capaços d'aportar millores a programes d'ús extens. Tot aquest talent s'aprofita una vegada a les estudiants completen els seus estudis. Si hi haguera programes conjunts de col·laboració entre universitats o altres institucions formadores i la Generalitat, s'obririen noves oportunitats per a tots i totes, per a l'estudiantat i per a l'administració valenciana. Sobre el punt 3 de la nostra proposta, demanem el fiançament de la migració dels servidors informàtics de la Generalitat a solucions de software lliure a efectes de maximitzar la seguretat front d'atacs de software maliciós. Veig que l'esmena que presenta el PSPB ens matisa i ens diu que ja ha començat aquest procés. Esperem que els arguments de la diputada Hernández ens convencen per acceptar la moció. I bé, està bé si ha començat aquesta migració i hi ha plans per continuar amb ella, ara m'ho aclariran.
Per concloure, este diputat sap que este tema no és especialment apassionant i per a res divertit, però el nostre grup parlamentari creiem que estem contribuint a visibilitzar un assumpte estratègic per a la comunitat valenciana. Estem contribuint a establir un full de ruta en l'ordenació del sector de les TIC i estalviar-nos molts recursos de cara al futur. Un nou atac de ransomware el passat 26 de juny, en aquest cas anomenat Petya, aprofitava un forat que les actualitzacions proposades contra el virus WannaCry no va acabar de tancar. Segurament, com deia el senyor conseller en el debat de la interpel·lació, l'atac anterior de WannaCry va servir de punt d'inflexió i ara estàvem més alerta. Esta vegada no va haver afectacions a l'atenció al client, als usuaris i usuàries de l'administració valenciana. Esta vegada no va haver paralitzacions de 2 i 3 dies, depenent del mostrador al que s'acostaven valencianes i valencians. Suposa que també han influït les reflexions al voltant del que costa tindre l'administració valenciana parada 2 o 3 dies. Pregunta que vam registrar interessant-nos per quan costava, quan valorava el Consell esta paralització. Vam registrar esta pregunta el passat 18 de maig i de la que encara no hem rebut resposta. Estaran fent sumes en la calculadora. Quan la Conselleria ens puga facilitar la xifra ens donarem compte de la magnitud del que proposem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jiménez. Vostès en la seva esmena estaven aportant. Sobre el punt 1, crec que és interessant que aquestes aplicacions de software lliure per a la seguretat informàtica s'apliquen quan se puguen aplicar i quan estiguen validades per xarxes internacionals a les que estem connectats i que ajuden a intervindre la resposta davant dels atacs. Pot ser anar massa a pressa ens faria eixir d'aixòs estàndards de ciberseguretat que altres agències que s'ocupen de la matèria no contemplen. Ens preocupava sobretot, i vostès ho han mantingut, la possible dependència de multinacionals en una matèria tan sensible com la seguretat informàtica. Ho he dit abans, quan un programa de software privatiu queda obsolet has d'anar a passar per caixa o canviar de programa, anar a un altre proveïdor. Canviar de programa perquè el programa queda obsolet i afegir costos als valencians ja ho fa Ciudadanos, ja no hem de fer nosaltres. En el punt 2, quan vostè parla de, ja ho dia abans, d'ens públics i empreses de demostrada solvència, ampliem el rang de les col·laboracions i per a mi està bé que s'afegisquen més experts en el disseny del pla de ciberseguretat i m'ha convençut en el punt 3 que s'ha iniciat el procés de migració i que per tant estarem ahí en l'empeny de continuar en aquest procés de migració. Vostè suprimi en el punt 4, jo es tindré una conversa en el director general de Tecnologies de la Informació que me suplicava d'alguna manera que els informes semestrals que ja vam demanar en la primera moció pogueren fusionar-se en aquest informe que demanava en esta nova moció. Entenem la seva preocupació, confiem que els pròxims informes vinguin més detallats en matèria de ciberseguretat i, en definitiva, acceptem la seva esmena. Moltes gràcies. Moltes gràcies, per tant. Una qüestió per aclarir-li que a mi ningú m'ha moldejat cap proposta. Això és un procediment parlamentari que se diu esmena. Quan l'esmena millora el text original, s'accepta. I l'altra qüestió és una pregunta que s'ha fet vostè perquè no haurà estat atenta a la meva intervenció. Òbviament els hackers poden atacar programes de software privatiu i programes de software lliure. La diferència és la resposta. La resposta davant d'un atac a software privatiu és una comunicació a tota la comunitat de gent que pot veure el codi per a buscar una solució. I aquesta solució està informada de quina és la vulnerabilitat i la solució se troba sempre molt més ràpida que quan se tracta de software privatiu i a banda a 0 euros. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Jiménez. Sí. Senyora García.